La policia local de Valls està al límit arran de l'escalada de delinqüència que s'ha produït a la ciutat. Així ho ha reflectit el Sindicat Independent de la Policia Local en un comunicat. En ell adverteix que amb l'actual plantilla no es pot fer front a tots els requeriments. Ja fa temps que reclamen l'ampliació de la plantilla i critiquen la política de l'Ajuntament, a qui responsabilitzen de la manca d'efectius. De fet, adverteixen que l'anunci de la creació de 4 noves places feta pel consistori només servirà per cobrir places interines que ja funcionen. Actualment, la plantilla la formen 31 agents que consideren insuficients, tenint en compte que això significa un ràtio de 0,7 agents per 1.000 habitants quan haurien d'arribar a l'1,5. Els responsables del sindicat es reuniran amb l'alcaldessa per traslladar-li aquest malestar i les seves demandes.